Estem molt contents d'estar un any més entre vosaltres. Aquest any, degut a la situació especial que estem vivint, vos hem pogut saludar durant la cercavila pels carrers del poble. Ens ha agradat veure que se'n recordeu de nosaltres i que heu eixit als balcons i als carrers a saludar-nos. En aquests moments hem de recordar que hi ha gent que està passant per moments difícils. Esperem que la nostra visita els faci somriure, encara que només siga un moment. Els nostres pages es van dur les vostres cartes, en les que demanàveu joguets moderns com màquines i jocs, però també joguets de sempre, com bicicletes, nines i balons. També vos heu recordat de demanar-nos pau, salut i felicitat. Hem intentat dur-vos el que heu demanat, però ja sabeu que els joguets s'han de repartir entre tots els xiquets i xiquetes del món. Heu de saber que els nostres pages ja estan deixant els regals en les vostres cases. Fins a l'any que ve.